Soc Enric Vila, enòleg i gerent del celler Vila Corona. El nostre celler ha estat molt lligat des de la seva fundació amb la geologia i la paleontologia de la zona. El Pallars per mi és com un llibre o una postal molt gran de geologia i paleontologia. Què els ensenyaria jo a la gent? Dintre del geoparc, pràcticament tot el Pallars, tota la panoràmica visual, l'estructura geomorfològica, el subsòl, tot té un gran interès. Jo soc Geoparc.